Som-hi? Enrere a la dreta i enrere, 2, 3, esquerra i dreta. L'esquerra, 2, 3, i dreta i el jazzbox. Jazzbox, fuet. Davant, a l'amunt. Taló i el bàsic. Bàsic, 2, 3, a sobre, 5, 6, girem. Segon, 2, 3, 4, xatxa, xarpa, escup. Pas amunt, 2 amunt, 3 amunt, suau. Talons, taló dret, taló esquerre, punt, taló amunt, taló, punta, girem. Comencem a enrere a la dreta, 2, 3, giro, esquerra i dreta, a l'esquerra, 2, 3. I giro i el jazzbox, fuet. Davant, taló amunt, taló i el bàsic, 2, 3, 4, 5, 6, girem. Segon, 2, el xatxa, i xatxa, xapa, escup. Pas amunt, 2 amunt, 3 amunt, piquem, swivel, talons, dret, full combination, taló amunt, taló, girem, començaria, enrere, 2, 3. I pon, És molt curteta la cançó. No, que és molt curtet, és un fuet. Estem aquí acabant el ball, val? És a la sisena, és un tros instrumental, que no canta, estem fent la paret normal, i l'acabem aquí amb allò del taló, amunt, taló, punta, girem, temps, pas, i aquí que juntaríem per començar, fem un fuet amb la dreta, i llavors comencem. Sobretot el fuet amb la dreta, perquè si ho fem el combinat estem a la meitat del ball i ens diu una mica. Per tant, ens posem d'esquena i el fem, va. Estem acabant el ball i fem allò de taló dret, taló esquerra i taló dret, lloc, taló esquerra i el puc, taló, amunt, taló, punta, girem, temps endavant i fuet, davant i enrere a la dreta, enrere, 2, 3, vale? I giro, comença el ball, un fuet i prou, més o menys. Va? Una altra cosa, la primera estrofa, els primers 64, li falta un instrument i va com suau, però va de pressa igual, i dona la sensació que no tens el ritme agafat. Seguiu amb mi que la segona ja comença ens una mica. És molt guap, You packed up that old worn-out suitcase, giro, jazzbox, load up that old Chevy truck, bàsic 2, 3, 4, 5, 6, 7, head on down bàsic, the highway about sundown. 1, 2, 3, Man, 5, you ain't saying 6, time 7, when the sun comes va, up. comença la marxa i enrere, Come on, buddy, so keep it going. giro i jazzbox. You know it ain't the money or the fame, Bàsic 2, 3, 4, 5, and there's 6, 7, nothing on his mind. xatxa, roca, 1, 2, 3, It's just part of that rodeo game. 2, 3, 4, Don't you know cowboys cry too sometimes? jazzbox. You know they can't hide all the pain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18-hour drive for that 8-second ride. It's just part of that rodeo game. 1, 2, 3, 4, comencem i enrere. Giro, giro. I és un instrumental, jazzbox. Taló, bàsic 2, 3, 4, 5, 6, girem. Molt bé. Xatxa. Giros. Vale, farem el fuet, 1, 2, 3, 4, davant i el fuet. Davant i comencem. Hey, phone, and the truck stop up in Dallas. Va, tornem cap aquí, jazzbox. Busted ribs and almost out the chain. He tells her he might be home by morning. It's just part of that rodeo game. Don't you know cowboys cry too sometimes? You know they can't hide all the pain. And that 18-hour drive for that 8-second ride, it's just part of that rodeo game. Don't you know cowboys cry too sometimes? You know they can't hide all the pain. And that 18-hour drive for that 8-second ride, it's just part of that rodeo